Vaig començar amb 21 anys i la tradició continua sent familiar. El meu avi ja era i mon pare, i ara continuo jo. Lo millor i lo pitjor, ficar unes plantilles, tens ficar les mans dintre, te'n fiques tot ple de cola, però hi ha feines que també són una mica fotudetes. Antigament era necessitat i ara és qüestió de valorar la feina una mica, però la gent no valora el treball artesanal. Depèn quin treball artesanal es valora, depèn quin treball no es valora. La diferència ha sigut que ara, antigament, la gent no es volia arreglar les sabates perquè guanyaven molts calés i per el que costava la reparació se compraven una. En aquests moments que tenim, la gent valora el que té, la sabata que té, valora el preu de la reparació i li surt més econòmic reparar que no comprar. Seria el reciclatge que s'estan inculcant per aquests moments. El que passa és que la sabata és una necessitat. I tindre una sabata moldada al peu no és el mateix que comprar-te una sabata nova. Neteixes la sabata, te l'arregles i tens una sabata nova. Això té que valorar també la persona. N'hi ha sabates que no mereixen la pena arreglar i la gent les vol arreglar perquè la sabata és un guant per ell, pel seu peu. N'hi ha peus que els dits de forma, si tenen ulls de poll, juanetes, galindons en català. I això es té que valorar també la gent que vol arreglar la sabata, té que valorar si mereix la pena arreglar-la o no. Hi ha molta gent que això no ho sap, que una sabata es pot arreglar encara. La joventut sobretot. Igual que ara. Treballar, tindre feina i seguir treballant. Amb això no et faràs milionari, però per viure et dona. A no ser que muntis cadenes i llavors et dediquis a lo més senzill. Tapes, mitjassoles, cosits, enganxat, però n'hi ha més coses a la reparació, no és només això.